Els museus són els custodis del coneixement i del patrimoni de cada societat. I la Viquipèdia és el punt de difusió màxim tant del coneixement com del patrimoni. La versió en català té uns 25 milions de visites mensuals. Si sumem la vostra coneixença, o sigui, la vostra expertise, amb el poder de difusió que té, o sigui, 29 milions, 10 milions de visites cada hora, de la Viquipèdia, l'únic que estem fent és donar millor servei als usuaris. El museu ha sigut sempre un espai bastant tancat. El canvi de xip que necessitem els museus de Catalunya i els museus de molts altres llocs és obrir els museus. Obrir els museus per a tothom, obrir-los a través de la xarxa, que és la manera millor d'obrir-los, i que entri tothom, no només físicament, sinó també a través del món digital. Als Estats Units, totes les fotografies fetes amb diners federals són en domini públic, perquè s'entén que és un bé públic i és per tothom. L'usuari ja sap què és compartir i ens agrada, ho necessitem i vivim compartint en aquest sentit. I són el sector cultural, els museus, els centres de patrimoni i les biblioteques que s'han de sumar al tren en aquest sentit, perquè si no comparteixes és que no existeixes ara mateix. Hem detectat d'una manera molt ràpida i molt espontània diferents reaccions. Una, que de sobte hem començat a rebre consultes perquè han topat per internet amb determinades obres nostres que no coneixien la seva existència. Altres, que hi ha gent que ens ha traduït a altres idiomes. Per tant, és una retroalimentació constant. I la gràcia és que te n'adones que els teus ulls arriben fins a un determinat lloc, però els ulls de molts altres arriben per moltes altres vessants. El que nosaltres podem fer a la nostra web és limitat als recursos de les persones que treballen i de les empreses que ens ajuden, però Viquipèdia és molt més. Viquipèdia és el món. Hi ha moltes persones que estan disposades a dedicar part del seu temps lliure a buscar informació i a posar-la a l'abast de tothom. Fa 100 anys hi ha una gent que va anar a buscar el patrimoni allà a la Vall de Boí i se'l va portar cap aquí. Fa 200 anys hi havia gent que va agafar el patrimoni dels Reis i van inaugurar els museus. I nosaltres el que estem fent ara és agafar el patrimoni dels museus i posar-ho a disposició de la societat. Estem tots a la una intentant difondre el que és el nostre patrimoni. I és molt més potent que si ho fem per separat, òbviament.